Vinc a recolzar a Tati, en primer lloc perquè és una companya, però una companya a més que la conec i és molt vàlida. Ho ha demostrat en el seu treball en l'Ajuntament, ho ha demostrat en el seu treball en la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, ho ha demostrat com a activista pel valencià i per tant jo crec que pot ser la millor alcaldessa de Godella en els pròxims anys. Avui hem vingut ací amb el col·lectiu de Compromís de Godella a donar-li suport a Tati i a tota la gent perquè al final nosaltres, la gent de Compromís, som la gent que quan estem en el govern dels nostres pobles fem polítiques per a la majoria. La gent de Compromís per Godella ho ha demostrat i de segur que amb Tati de candidata aconseguirem de nou l'alcaldia de Godella i millorar la vida de la gent, que és el que nosaltres volem quan fem política. Nosaltres havíem d'estar, havíem de portar una candidatura potent, havíem d'acabar molts dels projectes que tenim en dansa i que tenim la necessitat d'acabar-los i que la ciutadania els gaudisca. I bé, la veritat és que estem muntant una llista que siga potent, que siga il·lusionadora, que siga una llista que la gent de Godella se vesca reflectida en ella. Així que anem en tota la nostra il·lusió cap a les eleccions del 2023.